Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. El vent de ponent ha tornat a disparar avui les temperatures al voltant o per damunt dels 35 graus a les comarques més centrals de València. Això farà que notem encara més els canvis que esperem a partir de demà amb el canvi en la direcció del vent. Girarà a gregal, vent d'origen marítim, vents una miqueta més del nord que faran baixar les temperatures. A més, portaran núvols i precipitació, com després comentarem en les previsions. Així tenim la franja de núvols que avança molt lentament, que avui s'ha deixat de sentir a tot el nord de la península, on ja han baixat les temperatures, on ja s'han registrat les primeres pluges, però sí a la Comunitat Valenciana hem tingut pràcticament des de primer del matí el cel completament lliure de núvols, amb molt bona visibilitat, i sobretot destacar que aquest vent de ponent de llebeig ha disparat les temperatures a partir de migdia al voltant de 35-36 graus la major part de poblacions d'observatoris del centre de la Comunitat Valenciana. La més alta d'aixòs 36 graus que hem tingut a Tavernes de la Valldigna i al voltant de 35 pràcticament totes les poblacions de l'Horta, del Camp de Morvedre, de la Camp de Túria també, de la Ribera o de la Costera. Al seu voltant, les temperatures entre els 32 graus de les comarques més centrals de Castelló, en punts de l'interior de València, o les comarques més centrals, 31-34 graus, en Tova 31 graus a Llora, 34 graus a Bunyol, i cap al sud de la Comunitat Valenciana també tenen entre 31 i 34 graus. Les temperatures més fresquetes al litoral de Castelló, on el vent incidia de xaloc, i en punts de l'interior, que ha quedat també, no estan prou elevades, entre els 25 i els 29 graus. Demà, pràcticament des de primera de matí, tindrem el cel gris, ennuvolat, les temperatures mínimes no patiran canvis, o fins i tot pujaran, allà on el cel queda ennuvolat i encara no hagi marxat la calor que hem tingut avui durant tot el dia, els núvols més actius començaran afectant el nord de la comunitat, la província de Castelló, especialment les zones més pròximes a la costa. Això serà una constant durant tot el dia, les pluges més intenses cal esperar-les en les zones més pròximes al litoral. De fet, en punts de l'interior estarà ennuvolat, plourà, però ho farà de forma prou més dèbil. De vesprada escamparan els núvols, o almenys els núvols seran menys abundants, menys compactes a l'interior i nord de la comunitat, encara queden precipitacions especialment concentrades en les subcomarques litorals i prelitorals de Castelló, València o del nord d'Alacant. Atenció, perquè les temperatures baixaran fins a 10 graus respecte als valors que han marcat avui i la mar, amb vents de gregal, quedarà prou més alterada. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà donen valors, encara sense massa canvis les mínimes, però les màximes apenes passaran dels 22-23 graus al litoral de Castelló, dels 24-25 graus al litoral de València, i podrien pujar una miqueta més al litoral d'Alacant, arribant als 26, 27 o 28 graus. En punts del centre, temperatures entre els 20 i els 23 graus i temperatures al voltant o per davall dels 15 graus en les zones de més al nord de la comunitat. Nova situació meteorològica i canvi en el nivell d'incendis forestals. El risc demà d'incendis forestals serà baix o mitjà a tota la Comunitat Valenciana, en baixar les temperatures, quedar el cel ennuvolat i tindre precipitacions prou generals. Dissabte li costarà descampar. A la meitat nord començarà a bufar el vent de mestral i, no obstant, encara fins a migdia podem tindre algun ruixat i fins i tot alguna tornada en zones de muntanya de l'interior o del centre de Castelló. Cap al sud encara fins a migdia, primera hora de vesprada, bufarà el vent de gregal, encara aportant núvols, humitat, donant algun ruixat, però cada volta de caràcter més dèbil. Escamparà també de vesprada i diumenge ens espera un dia assolellat amb temperatures més altes, encara un poc de mestral cap al nord. Dilluns encara bufaria mestral a les comarques de més al nord de la Comunitat Valenciana, però ja bufarà el xaloc al litoral de València i d'Alacant amb temperatures que a poc aniran recuperant-se. Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'Orache.